crec, unes 25 faltes a la primera part de targeta. I Pablo Marí. I Pablo Marí, en tenim dos. En tenim dos. Juga el Nàstic, vol tenir la pilota. M'agrada l'inici de la segona meitat. Gairebé dos minuts, la juga Manolo per Lago. Lago la frontal, podria provar el xut. El gol! Lago Júnior ha recollit la pilota a la mitja punta esquerra, l'ha conduït fins la frontal, ha dit aquesta és la meva, ha mirat la porteria, ha mirat el porter i l'ha ajustat on no arribava Dani Jiménez, l'ha ajustat a la base del pal dret i l'ha ajustat tant que ha tocat el pal i l'ha ajustat tant que ha tocat el pal d'aquella manera que entra plorant i ens ha fet plorar a nosaltres i als aficionats i a la gent del Nàstic. Dos minuts, segona meitat, marca Lago Júnior! Ha marcat el Nàstic! Ha agafat la bandera de tota l'afició Lago Júnior! I aquella rematada amb cama dreta l'han fet tots els aficionats per explosionar, per oblidar els nervis i per pensar que la segona divisió, senyores i senyors, està ara mateix a 42 minuts i mig! 3, segona meitat,